i el govern donarà una resposta a les inquietuds dels promotors del golf de Son Bosch a principi de setembre. Aquesta és la promesa que els ha fet la consellera de Turisme, Joana Barceló, després de la reunió que ha mantingut avui migdia. Els encarregats del projecte li han transmès el seu malestar per la paralització de les obres que va ordenar Medi Ambient. Asseguren que es nul·la de ple dret. La consellera els ha assegurat que transmetrà la demanda al president Francesc Antic i posaran el cas en mans dels serveis jurídics per determinar-ne la legalitat. La resposta de l'executiu estarà llesta en 10 dies.